Esperem que no marxi a final de temporada. No. Perquè aquestes Home, va coses... renovar, però sí, realment Mai la se veritat sap. és que sort tenim de tenir a Carlos Kameni a la porteria de l'Espanyol perquè cada setmana evita que ens en marquin algun. I el que diem cada setmana ho lamentem. Les jugades a pilota aturada que condemnen a l'Espanyol avui n'hi ha hagut de claríssimes, tot i que finalment el gol, el primer gol del Tenerife, no ha estat a pilota aturada, és aquesta la jugada, però realment estem parlant cada setmana lamentant aquests errors a pilota aturada. Cada setmana surten els jugadors i el cos tècnic dient que això ho corregirem. Arriba el següent partit i aquí ningú corregeix res. Home, jo m'imagino que durant les setmanes treballarà. Avui en dia la jugada d'estratègia és molt important i més en aquest nivell d'equips que cada partit et jugues molt, no? Però ja et dic, moltes vegades això té un component psicològic que és molt difícil de treballar, per molt que durant la setmana ho treballis i després comença el partit i el primer córner te'l remates, ja comences a mirar amb els companys, a veure de qui és el que ha rematat, de qui no és. I és un component molt important per una banda, però també molt difícil de controlar. Però és que això crea una angoixa a l'afició total, perquè, clar, cada pilota aturada ja veus ja qui pateixes. estava despistat, de qui era aquesta marca, quin jugador ha entrat sol... Les ha posat totes a Yoce i han rematat absolutament sols, no una i dues vegades, sinó 4 i 5. Però clar, suposo que en el moment de jugar no és un moment de fer-se retrets, no? No, evidentment que no, però ja et dic que si ja la primera te la rematen, com ha sigut avui, doncs és un component psicològic molt important. Està clar que és molt difícil d'explicar a l'aficionat, però és algo que el propi vestidor és el que s'ha de millorar, perquè avui en dia l'estratègia dona molts punts i et treu molts punts també. Doncs segurament Mauricio Pochettino ha intentat corregir els errors al descans, amb el marcador en contra començava la segona part i amb un canvi amb aquest, i ho bé deies, Àngel, que t'esperaves potser més veient amb Moisés al centre del camp, és el canvi que ha introduït Mauricio Pochettino, ha sacrificat Iván Alonso d'inici, la primera jugada és aquesta per l'Espanyol, Malqués s'entrava, però la pilota arribava directament a les mans d'Aragonès, semblava que l'Espanyol havia sortit amb més intensitat, però ben d'hora ha arribat el segon gol del Tenerife en aquesta jugada, una greu errada de Verdú en la passada enrere cap a Moisés, que Nino aprofita per fer el 2-0 amb aquest xut creuat. Celebrava el jugador del Tenerife. Havien escalfat molt l'ambient durant tota la setmana ja a les Illes. Moisés no ha pogut recuperar la posició, arribava tard també Nico Pareja. Oportunitat per l'Espanyol, aquesta pilota aturada. Serà Luis García que xuta aquesta falta, però surt per sobre del travesser de la porteria del Tenerife. Tampoc ha estat encertat avui el davanter asturià. I el segon canvi en l'Espanyol feia entrar Ben Sahar per Dani Osvaldo, que ni ha saludat, ha anat directament a la banqueta, no li feia gràcia. Molts són els que reivindiquen minuts per aquest jove jugador israelià i en la primera oportunitat que ha tingut aquesta ha punt estat de fer un gol molt maco amb aquesta vaselina. Més ocasions pel Tenerife, una nova errada de les defenses de l'Espanyol. Alfaro entra dins l'àrea i prova aquest xut que surt fregant el pal dret de la porteria de Kameni. Era una jugada on passa, malauradament, la pilota per sota les cames d'un defensor de l'Espanyol. I aquest és el gol de l'Espanyol, un gol que semblava que arribava a temps perquè només havien jugat uns 25 minuts. És una bona combinació entre Joan Verdú i Fernando Marqués, que es fabriquen ells la jugada. Aquí molts pensàvem. Sí, molts pensaven que era possible la remuntada. Amb el partit que estem fent i encara s'empatarà. Encara sort. Marquès deixa d'Esperó. Que maca aquesta passada per Verdú, que ha fet un gran gol, que ficava un altre cop l'Espanyol al partit. I aquest ha estat una topada fortuïta entre Dídac Vilà i Miquel Alonso. El terreny de joc ha estat un cop amb el cap i el jugador del Tenerife només feia 5 minuts que estava al camp. Ha estat substituït precisament per un vell conegut de l'afició blanquiblava, per Román Martínez. Protagonista també en aquesta jugada. Era el 3-1 del Tenerife, un córner que servia, pentinava un jugador en el primer pal, el segon pal era Román qui la baixava i finalment Alfaro amb la mitja volea feia aquest 3-1. Alfaro estava aquí completament sol, lliure, només ha hagut de girar-se i empalmar el xut per deixar pràcticament KO l'Espanyol. No descansava més el Tenerife, no en tenia prou, aquesta és una oportunitat per Richie, que ha perdonat i ha xutat a l'exterior de la xarxa. Al final del partit la defensa de l'Espanyol ha fet aigua. Sí, estava baixat totalment els braços i aquest és el quart gol. És realment un gol de riure perquè amb aquesta pressió el Tenerife, que roba la pilota, Nino ninguneja pràcticament tota la defensa de l'Espanyol i fa un gol que és veritablement de riure. I Àngel, quan un veu aquests gols, és que ja pensa, però per favor, que l'àrbitre xiuli al final, que no s'allargui més aquesta agonia, perquè realment
Aquest quart gol és que ja t'acaba d'enfonsar psicològicament. Sí, són més que accidents de futbol, perquè el pobre Didac l'ha volgut treure de la pilota jugada i li han tret i s'ha acabat amb el quart gol. No és, com he dit al principi, més la derrota és important, però també els 4 gols pot fer mal. Si no es condueix bé el treball psicològic de la setmana, doncs pot fer molt mal. És la segona vegada que l'Espanyol perd per 4 gols, no? Amb el Racing també va perdre 4-0 a casa per 0-4. Tema Román. Román Martínez no va poder jugar el partit d'anada. Román Martínez és un jugador que és de l'Espanyol i que està cedit al Tenerife. No va poder jugar el partit d'anada per la clàusula famosa on no podia jugar a Cornellà al Prat, però en canvi no hi ha clàusula que li impedís jugar el partit de tornada a l'Heliodoro Rodríguez. Quines coses més estranyes, perquè, bé, no és que hagi fet res, però mira, ha tocat una pilota amb el cap que li ha caigut al Faro, que ha marcat el tercer gol, quan l'Espanyol estava, doncs, en aquells moments semblava que podia entrar dins del partit. Sí, la veritat és que ha sigut una llàstima, perquè tant el segon gol, al principi de la segona part, s'ha vist un Espanyol superior, ens hem fet amos del mig del camp i es veia una altra cosa, i primer la mala sort, o com li vulguis dir, que ha arribat el gol molt aviat, i després també quan t'estàs ficant al partit ha arribat també el tercer gol, que jo crec que ja ha sigut quan ja tots hem baixat els braços. Doncs l'entrenador de l'Espanyol, Mauricio Pochettino, no ha tingut cap recança en reconèixer avui els errors del seu equip i feia aquesta anàlisi després del partit. No voy a buscar ninguna excusa, hemos sido superados por el rival. No ha faltado, creo que un poco de todo, y realmente bastante dolido, ¿no? Es uno de los partidos donde la sensación de impotencia te invade fuertemente. Yo creo que en este año y 3 meses, yo creo que es uno de los golpes más duros que he sufrido como entrenador. Sí que nos vamos todos, con muchísima bronca. Y esta bronca nos tiene que servir para revertir durante la semana para enfrentarnos al partido del Sevilla. Esto continúa, ¿no? Això continua, però, Àngel, és molt dur que l'entrenador de l'Espanyol digui que és un dels cops més forts que ha rebut des que és entrenador. Bueno, és normal, i jo crec que és millor encarar-lo així. No es pot mirar cap a un altre costat. Avui ha sigut un pal molt dur, perquè jo crec que abans del partit, o durant tota la prèvia al partit, tots pensaven es guanya Tenerife, el Valladolid té molts números de perdre amb el Madrid, te'n vas a 11 punts del descens i molta tranquil·litat per el que queda, i tornar-te no només amb la derrota, sinó amb els 4 gols i amb fases del partit amb una imatge que tots ens ha decebut una miqueta, és dur, i jo crec que és millor dir les coses pel seu nom, encarar-ho, que tot el que s'hagi de dir... Fer un puny a part i ara tirar cap amunt, no? Segurament el que més indigna els seguidors de l'Espanyol és que aquest partit ja l'han vist diverses vegades contra rivals diferents, perquè tots recordem aquella desfeta contra el Nàstic de Tarragona, per exemple, quan també el Nàstic era un equip que pràcticament no tenia punts, va guanyar també per 4-0. Te'n recordes, Àngel, d'aquell partit? Tu jugaves amb el Nàstic en aquell partit. El 2006 era. Després també n'hi ha un altre contra el Múrcia, que el Múrcia venia amb uns números lamentables i et guanya amb recital d'Ivan Alonso, és a dir que el que més crema segurament és això, com l'Espanyol es deixa escapar punts i a sobre el derroten per golejada rivals que estan molt pitjor que ell. Però bé, Joan Verdú també ha fet el seu anàlisi del partit com un dels homes claus d'aquesta derrota per 4-1 a Tenerife. La primera part penso que no hem estat a l'alçada d'un partit com el que ens jugàvem avui, tot el que ens jugàvem. I la segona part, hem intentat, hem entrat amb el partit. Un error meu amb un pas enrere, a 5 el 2-0, a partir d'allà el 2-1 pensava que ens podíem ficar un altre cop al partit, però amb una jugada d'estratègia un altre cop ens han donat el 3-1 i a partir d'allà ja no ha hagut cap forma d'intentar reaccionar.